Bé, comencem. Bon vespre a tothom. Comencem avui el ple d'avui de l'Ajuntament, dia 25 de maig. Ah, sí, és veritat, ho tenia apuntat. Farem primer un minut de silenci per les víctimes de Manchester, de l'atemptat de Manchester. I això que ho tinc aquí, eh? Bé, moltes gràcies. A veure, ara sí. Passem al primer punt. Aprovar l'esborrany de l'acte de la sessió ordinària de data 30 de març del 2017. Algú vol fer algun comentari sobre l'acte? La Laia Ferrer. Una esmena només. A les pàgines 23 i 24, que hi ha un parell de preguntes meves, hi posa senyora Sallés i hauria de posar Ferrer. Sí, senyor Pérez. Alguna esmena més? Doncs passem a la votació. Vots a favor? En contra? Abstencions? Passem al punt número 2, dictamen d'aprovació per la supressió del Registre Municipal de Parelles de Fet i de la derogació del Reglament Municipal de Parelles de Fet. Em dones un moment la paraula? Què? Que si em dones un moment la paraula, que només volia dir una cosa en referència al Raül. Ah. Només comentar que en Raül Serra segurament arribarà al llarg del ple perquè per motius laborals, doncs avui està fora de Barcelona i s'incorporarà segurament una mica més tard. Molt bé, gràcies. De passada, doncs, dir també que el senyor Peter Overley ja es va justificar que estava per raons de feina també fora. Bé, punt número 2. Torno a llegir-lo o ja ha quedat? Sí? Pues, a veure, explico. De fet, això és una cosa que ens ve ara per llei, la supressió del Registre Municipal de Parelles de Fet, que fins ara es feia al jutjat municipal de cada municipi, doncs ara ja no es farà aquí. De fet, es farà ja tot a Barcelona i aquí ja no portarem el de les parelles de fet. Per això és atendre'ns a la llei i res més. Algú vol fer alguna pregunta? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Punt número 3, dictamen d'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal 32 que regula la taxa per la prestació dels serveis del complex esportiu municipal. La secretària llegirà la part dispositiva, sisplau. En conseqüència, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar provisionalment la modificació de l'ordenança fiscal número 32 que regula la taxa per la prestació de serveis al complex esportiu municipal en el seu article 6.4 i 6.9. L'acord definitiu de modificació de l'ordenança fiscal serà objecte de publicació en el butlletí oficial de la província, fent públic el text de l'ordenança, exposant al públic en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament els anteriors acords provisionals, així com el text complert també de l'ordenança modificada durant el termini de 30 dies comptats des de l'endemà de la publicació de l'anunci d'exposició en el butlletí oficial de la província i per últim es dona trasllat en aquest acord a la regidoria d'Esports i d'Hisenda. Regidora. Bona nit.
Bueno, aprofitant que aquesta ordenança ja existia, aquesta ordenança puntual bonificada per la gent gran, i era per la gent gran i pels joves fins a 24 anys, aquí l'únic que s'ha fet és ampliar-la a tots els socis dels clubs esportius privats de Cabrils que disposin de la targeta targeta Esport i Lleure i Fem Salut. Això, a veure, perquè ho entenguéssiu millor, us faré una miqueta d'explicació. Des de fa ja un temps que els clubs esportius de Cabrils es van posar en contacte amb nosaltres perquè ells manifestaven que tenien, bueno, dificultats econòmiques, i la veritat, pues, amb la competència que avui dia pues, tenim, ells ho estan passant malament. I vam estar estudiant a veure de quina manera podríem actuar i fer alguna cosa perquè tots sortissin beneficiats. Llavors es van posar sobre la taula diferents propostes, i entre aquestes propostes va sortir la idea de tindre una targeta, o sigui, de crear una targeta que es digués amb aquest nom Esport i Lleure fem esport. I aquesta targeta, o sigui, amb aquesta targeta estarien beneficiats tots els socis del club, dels tres clubs privats, més els socis del CEM. Com? Bueno, doncs tots els socis de CEM que vulguin, perquè tampoc és obligatòria, que vulguin tindre aquesta targeta, podran utilitzar les instal·lacions dels clubs, podran fer servir el que és tennis, pàdel i la piscina descoberta. I els socis dels tres clubs podran anar al CEM, però només amb l'entrada puntual d'un dia, vale? Que se li farà el descompte d'un 50%, tant a uns com als altres. Vale? I vam creure que això, bueno, aquesta setmana signarem el conveni i ho tirem endavant ja. Alguna pregunta sobre el tema? Senyor Viudez? Bé, nosaltres ja els avancem que votarem a favor de la proposta, i també els vull recordar que a la comissió informativa els havíem donat que no havíem pogut mirar la documentació perquè se'ns va entregar el mateix dia. Els hi van proposar que es plantegessin de cara al proper ple, doncs, també bonificacions per persones amb algun tipus de discapacitat, i també tornar a posar els preus de soci de cap de setmana, és a dir, socis de divendres tarda, dissabte i diumenge al matí, donat que tots coneixem cabrilencs i cabrilenques, doncs, que treballen fora de Cabrils i que malauradament, doncs, no fan l'esport o no poden fer l'esport a Cabrils durant la setmana, i seria una manera també, doncs, d'atraure aquest públic de cara al CEM. Molt bé, moltes gràcies. Com li vam... Queda un punt, Què? No, queda el punt 9, que també s'ha modificat. Un segon. Com li vam dir l'altre dia, que això ens ho estudiaríem i que ja ho miraríem per, en tot cas, pel proper ple. Regidora. Sí. Després el punt 9, que són les tarifes d'espais puntuals. Aquí ens hem trobat que molts gimnasos tenen aquesta tarifa i nosaltres encara no la teníem, i això ha sigut per la demanda que hem tingut de diferents col·lectius que ens demanen espais per poder fer, bueno, coses socials amb empreses o altres col·lectius, no? Llavors hem fet uns llocs i uns preus perquè aquesta gent que ho necessiti pugui... Tot això sempre amb el reglament que tenim del CEM, no? amb l'article número 26, no? Perquè si no podria vindre tothom i llavors no ens ocuparien el gimnàs sense... Val? O sigui, sempre nosaltres aquí decidirem si amb l'article 26 a la mà si es pot fer, no es pot fer, o a veure què fem. Gràcies. Doncs, algun comentari més? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Passem al punt número 4, dictamen d'aprovació del conveni tipus sobre l'assumpció de funcions de l'assistència en la gestió econòmica local ASGLL de la Diputació de Barcelona i el seu protocol. Secretària, llegirà la part dispositiva, sisplau.
es proposa en el ple l'adopció dels següents acords. Primer, aprovar l'encàrrec de gestió a la Diputació de Barcelona per l'assistència en gestió econòmica local de la corporació i els ens dependents en l'àmbit de les actuacions incloses en el protocol aprovat per la mateixa Diputació. Segon, aprovar per part de l'Ajuntament de Cabrils el conveni tipus sobre l'assumpció de funcions d'assistència en la gestió econòmica local per la Diputació de Barcelona per la formalització de l'esmentat encàrrec de gestió, així com el protocol annex a aquest conveni. Tercer, establir que els ens que formen part de l'Ajuntament s'adhereixen a l'encàrrec de gestió són l'Ajuntament de Cabrils, el Patronat Escola Bressol de Cabrils, Organisme Autònom Museu Municipal de Cabrils, Consorci Sala Teatre La Concòrdia. Facultar l'alcaldessa per la signatura del conveni de formalització i la documentació que s'escaigui per la seva execució. Això és el conveni tipus que tenim amb la Diputació precisament per l'assistència en la gestió econòmica del municipi i llavors tornem a fer el conveni aquest, aprovar-lo per aquest any vinent. Algú vol fer alguna pregunta? Doncs passem a la votació. Pots a favor? Passem al punt número 5, dictamen a la proposta dels grups municipals de Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, Partit Socialista de Catalunya i MUC referent a la repressió contra les persones LGTBI. Qui llegeix? En tot cas, els acords, no? Sí? Perquè no sigui tan llarg. Pues, secretària, sisplau. Es proposa el ple, perdó, l'exposat, que els grups de Convergència i Unió, Esquerra Republicana de Catalunya, Municipalistes per Cabrils i Partit Socialista de Catalunya proposen a l'Ajuntament de Cabrils l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar el compromís de l'Ajuntament de Cabrils amb la defensa de la diversitat i els drets de les persones lesbianes, gais, trans, bisexuals i intersexuals, així com el compromís d'aquest consistori amb la llibertat i els drets humans arreu del món. En aquest sentit, denunciem i condemnem la vulneració de drets fonamentals i la persecució que pateix la comunitat LGTBI arreu del planeta i especialment de les persones LGTBI de Txetxènia per part de les autoritats i forces de seguretat de la zona. Segon, instar el govern espanyol a fer gestions necessàries per tal de sol·licitar al govern rus una investigació sobre aquests fets, la condemna de les declaracions homòfobes realitzades pels membres del govern txetxè i l'alliberament immediat de totes les persones homosexuals que puguin estar detingudes. D'altra banda, instem al Ministeri d'Afers Exteriors i Cooperació a facilitar l'asil de persones LGTB a la regió que siguin sent perseguides a causa de la seva orientació sexual. Tercer, instar les institucions europees i d'altres organismes internacionals a mantenir la pressió sobre el govern rus per tal d'esclarir els fets i, en cas contrari, estudiar la imposició de sancions sobre aquest estat. Quart, fer arribar aquesta declaració al govern de la Generalitat espanyol i als diferents grups polítics del Parlament Europeu. Bé, moltes gràcies. Algun comentari? Doncs passaríem a la seva votació. Sí? Senyor Viudet? Sí. Bé, quan vam proposar als grups del ple aquesta moció, vam pensar que era un moment adient de fer això entre el Dia Internacional contra la Homofòbia i el dia 28 de juny, que és el dia de l'orgull gay, i a més doncs, ens queia just al mig d'aquestes dues dates. Però a banda d'això, és una moció que el que pretén és recordar a tothom doncs, els problemes que pateixen les gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals arreu del món, perquè la situació que tenim a Europa, més aviat a l'Europa occidental, no és comparable ni molt menys a la que ens trobem a altres indrets del món. Podem parlar tant dels països de l'est, que avui mateix ho estàvem comentant amb alguns dels portaveus del consistori, estan retrocedint en drets fonamentals, i també en països tant d'Àsia com el que seria el Pròxim Orient i l'Àfrica, on en molts casos la legislació implica pena de mort, escarni públic amb fogatades o pot ser fins i tot doncs, penes de presó llargues. A Europa Occidental la situació no és l'òptima, però hem arribat a un grau
respecte a les persones LGBT considerable, tot i que legalment està normalitzat, socialment encara no. Això és un tema que encara trigarà, perquè la societat té els seus ritmes i evolució, però bueno, confiem que a mig termini doncs, els nostres fills no hagin de patir ni bullying, ni se'ls cridi pel carrer o a les escoles per el fet de que o se'ls insulti dient-li Marieta, quan això no hauria de ser un insult, vull dir, és una condició pròpia de l'individu. Més enllà d'això, bueno, volem agrair als grups municipals que s'hi han afegit i espero que aquesta moció prosperi i, tot i que és una declaració merament política, si molts ajuntaments d'aquest país s'hi sumen, doncs potser el govern de l'Estat farà algun requeriment al govern rus. Complicat, però bé. Senyor Doñate. Sí, ja que s'ha fet una exposició dels fets, m'agradaria assenyalar que des del MUC, en el seu moment, quan va ser plantejada la proposta inicial, vam dir que estàvem d'acord, però consideràvem indispensable modificar-la, ja que consideràvem que no serà necessari només assenyalar el cas de Txènia o altres països quan el nostre país, ho ha apuntat subtilment el senyor Viudez, està passant. Potser no estem matant a les persones, altra partida de l'Estat, però sí que a les escoles, a la societat mateixa, practica, podríem dir, discriminació cap a aquestes persones en funció, podríem dir, de la seva sexualitat o com s'identifiquen. Tanmateix, és veritat que molts d'aquestes reconeixen, encara podríem dir a països veïns hi ha part d'aquestes no reconeixen, i fins i tot podríem obrir una llança, que no és el moment, però començar per això que s'ha discutit aquí inicialment, de si una persona posava senyor o senyora, també és una forma que inicia o obliga a definir-se en termes d'identitat quan potser no seria necessari, com estan fent altres països com Nova Zelanda. Ho dic perquè podríem anar un pes més enllà i començar a reflexionar sobre el que suposa identificar les persones en funció del gènere, que també pot ser una forma de discriminació. Només assenyalar això. Molt bé. Algun comentari més? Doncs passem a la votació. Vots a favor? Passem al punt número 6, dictamen a proposta dels grups municipals de Convergència i Unió, Esquerra Republicana i MUC, referent a la reinversió del superàvit a l'administració local per a la milloria dels serveis públics i l'execució d'inversions prioritàries. Secretària, pots llegir els acords, sisplau? Els grups municipals de Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Catalunya i MUC es proposen al ple de l'Ajuntament l'adopció dels següents acords. Primer, instar el govern de l'Estat que autoritzi de manera urgent que els ajuntaments puguin reinvertir sense cap limitació els superàvits resultants de la liquidació del pressupost 2016 i que en aquesta reinversió no computi en els càlculs per al compliment de la regla de la despesa ni l'estabilitat pressupostària. Segon, instar el govern de l'Estat a que autoritzi els ajuntaments amb una ràtio d'endeutament inferior al 60% sobre els ingressos corrents a fer ús del romanent de tresoreria per l'execució d'inversions prioritàries sense que aquestes computin en els càlculs per al compliment de la regla de la despesa ni l'estabilitat pressupostària, computant només la previsió de despesa estructural que pugui comportar la inversió. Tercer, cercar les eines que permetin retornar aquests recursos a la ciutadania en forma de millors serveis públics i inversions prioritàries garantint la sostenibilitat de les finances municipals. Quart, comunicar aquest acord al govern espanyol, a la Generalitat de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis, la Federació de Municipis de Catalunya i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. De fet, el sí d'aquesta moció és dels ajuntaments demanar que ja l'Estat ens deixi de tutelar, que ja tenim una majoria d'edat suficient i som prou conscients per saber fins on podem arribar. Sabem que no ens podem endeutar molt perquè és perjudici per la ciutadania. Per tant, a més de la manera que ho està fent l'Estat, està castigant els ajuntaments que ho estan fent bé, perquè els ajuntaments que estem poc endeutats tenim el mateix o podem fer el mateix que els altres ajuntaments que estan molt endeutats. O sigui, quasi et fa pensar, doncs ens endeutem molt i ja veurem què passarà després, no? Però s'ha de ser conscient. Demanem tan sols això, que ens deixin de tutelar, que ja sabem el que tenim que fer. Algú més vol fer alguna intervenció? No? Doncs passaríem a la votació. Pots a favor? En contra?
Bé, passem a la part resolutiva de la sessió. Mocions, hi han dues mocions d'urgència. Quina passem primer? És igual. Vale. Vale. Primer votaríem l'urgència, expliquem que és una modificació de crèdit sobre un tema de que ens han vingut una subvenció d'uns diners i per fer unes obres hem d'afegir-hi més diners, després ja ho llegirem, però més que res per tenir una idea. Llavors votarem primer l'urgència. Vots a favor de l'urgència? En contra? La carta. Ara sí, un cop aprovada l'urgència, secretària, si vols llegir la moció, sisplau. Es proposa el ple d'adopció dels següents acords. Primer, aprovar inicialment l'expedient de modificació de crèdits número 6 del pressupost municipal de 2017 amb el següent detall. Actuacions Rieres de Cabrils, import de modificació 566.368,62 euros. Actuacions Torrent Rull 2, import modificació 560.624,11 euros. Actuacions Torrent de la Vinya, import de modificació 101.060,24. Direcció Projectes Tècnics 85.600 euros, import total 1.313.652,97 euros. Altres han estat d'ingressos, Diputació de Barcelona, ajut econòmic per despeses extraordinàries d'anys aiguats, import de la modificació 975.700,49 euros, romanent de tresoreria per despeses generals exercici 2016, import de modificació 337.952,48 euros, import total 1.313.652,97 euros. Tercer, sotmetre informació pública durant un període de 15 dies aquest expedient mitjançant informació d'un edicte en el tauler d'anuncis de l'Ajuntament i en el butlletí oficial de la província perquè els interessats puguin examinar-lo si s'escau presentar-hi reclamacions. El present expedient es considerarà definitivament aprovat si durant el termini d'informació pública no es presenta cap reclamació. Bé, aquesta moció ve d'urgència perquè ens ha arribat aquesta setmana una subvenció de la Diputació de Barcelona pel tema dels aiguats que vam patir el 12 i 13 d'octubre. La totalitat de la subvenció són 975.000 euros aproximadament, més 13.000 euros que després van al capítol 2. Nosaltres teníem que arreglar, per exemple, el torrent de la Vinya, que es va ensorrar amb els aiguats, una mica el que era la Riera, el torrent Rull 2, totes les parets del torrent Rull 2. De fet, teníem uns projectes ja per la Riera i pel torrent Rull 2 que ja teníem previst fer, però amb els aiguats bueno, han sortit més perjudicats, que és a dir, que el torrent Rull 2 tindrem que ampliar una mica el projecte. Amb els diners que ens donava la Diputació no arribàvem a tot. La Diputació de condició posa que al llarg d'aquest any, és a dir, el 31 de desembre d'aquest any, ha d'estar acabades aquestes obres que es fan amb la subvenció que ens dona la Diputació. Com que no ens arriba per tot, ens faltaven 500.000 euros aproximadament, doncs aleshores hem fet una modificació de crèdit, és a dir, del romanent de tesoreria agafem aquests diners per poder fer aquestes obres. És a dir, que ara es faran de cop Torrent de la Vinya, el que és la Riera, que ja teníem el projecte fet, que en principi anàvem a fer uns trams només per fer-ho mica en mica, ja ho farem tot, i tot el Torrent Rull 2, tot el clavegueram, l'era, les lleres, vull dir, i les parets del Torrent Rull 2. Aquest és el motiu de la modificació. Algú vol... Sí? No tenim res. Bé, bona nit a tothom. Bueno, només aclarir, suposo que ara fareu preguntes, però només aclarir que bueno, tal com estava dient l'alcaldessa, hi ha urgència en fer aquesta licitació, d'això ens vam assabentar aquesta setmana, precisament per les dates de termini de les obres. Si bé és cert que en tots aquests imports que s'està parlant, aquí no es considera el tram de les escoles, que aquest està la licitació a punt de finalitzar, i si bé també cal tenir en compte que en principi és d'esperar que els 172.916 euros que, segons un informe tècnic del Consell Comarcal del Maresme, doncs vindran destinats a l'Ajuntament de Cabrils amb aquestes mateixes finalitats, doncs els podrem restar
d'aquests imports que estem dient, amb la qual cosa, doncs, tot i que ara hàgim de fer aquesta modificació de crèdit, el cost total que després suposarà per l'Ajuntament, doncs, serà inferior dels números que ara estàvem parlant. No podem donar una xifra perquè concreta, perquè s'ha d'entendre que tant el Torrent Roldós com el projecte del Torrent Roldós com el de la Riera de Cabrils van estar redactats abans dels aiguats de l'octubre. Per tant, tal com comentava la senyora alcaldessa, doncs hi hauran algunes desviacions respecte als projectes inicials. No així el del Torrent de la Vinya, que aquest ha estat redactat i ja disposem d'ell, arrel dels aiguats, i aquest sí que correspon a la situació real de com està la part primera del el primer tram del Torrent de la Vinya. Bàsicament és això. Hi ha un altre tram del Torrent de la Vinya que no n'estem parlant ara, perquè aquest és un tram que nosaltres ja estem executant. De fet, el replanteig de les obres s'ha signat aquesta mateixa, la setmana passada, que és com la continuació d'aquest primer tram, amb el qual quedarà tot el torrent, i que aquí tampoc està reflexat els diners, perquè això ja ho estem executant, amb el qual quedarà tot el tram del Torrent de la Vinya arreglat. Només aquest aclariment. Sí, l'Agència Catalana de l'Aigua, perquè ho estava dient la regidora, l'Agència Catalana de l'Aigua, volia arreglar la llera del Torrent Roldós, o sigui, donava uns diners que són aquests 100... No, eren menys, eren 100... Ara sí, però abans eren menys diners, perquè només feia el que era la llera. Nosaltres vam parlar amb l'ACA i vam dir que era un absurd, quan nosaltres teníem un projecte ja aprovat per tirar endavant del Torrent Roldós, que si ens feien la llera, després ho teníem que desfer nosaltres, perquè teníem que arreglar el clavegueram, i l'ACA, el clavegueram en baixada, no es fa càrrec. Per tant, vam arribar a l'acord que, en conforme nosaltres anem passant certificacions de les obres que es vagin fent en el Torrent Roldós, llavors ells ens donaran aquests diners, que en principi eren menys, però com que ells també tenien que fer un projecte llavors per arreglar les lleres, i nosaltres amb el nostre projecte tot això ja va inclòs, també s'estalviaven uns diners al moment de fer el projecte. Llavors nosaltres el que vam reclamar és dir, el que no us gasteu pel projecte, doncs ens ho doneu també a l'Ajuntament, i per això puja aquesta quantitat de 172.000 euros. Algú vol fer alguna intervenció més? O alguna? Sí, el senyor Viudet. Sí, jo ja els avanço que votarem, ens abstindrem, perquè no hem tingut prou temps per estudiar amb la completitud tot l'expedient. A més, avui ens han fet arribar la documentació gairebé a les 3 de la tarda. Malgrat això, també els hi volia, potser és una puntualització, la notificació els hi va arribar el dia... per registre d'entrada el dia 16, és a dir, que no ha estat aquesta setmana, sinó que va ser la setmana passada. Només per comentar-los, doncs, que podien haver-nos avançat en tot cas una mica aquesta situació. Avançar què? Home, doncs que volien presentar-ho i que haguessin pogut estudiar segurament... Amb... Senyor Viudet, no s'equivoqui. Sí, sí, un moment, Marta. Primer teníem que estudiar nosaltres. I llavors, un cop ho hem estudiat nosaltres, sabem el que tenim que fer i mirar d'on teníem que treure els diners. I ja tenim, sabem d'on tenim que treure els diners, per això s'ha entrat per urgència aquesta modificació, perquè no podíem deixar-ho pel ple del proper ple, que és el mes de juliol, perquè no haguéssim estat a temps de poder acabar les obres el 31 de desembre. De totes maneres, respecto la seva abstenció, però no l'entenc. No l'entenc la seva abstenció perquè són unes millores molt importants pel municipi de Cabrils. S'arreglen dos torrents íntegrament, tota una riera que és la que fa la vertebració del municipi, que separa el municipi, com no s'havia fet mai. O sigui, nosaltres abans de les inundacions ja teníem aquest projecte, perquè entenem que és un problema important el que tenim en aquest municipi amb la riera, pel tema de les travesses, que estan mal fetes. Llavors s'emportava, quan venen pluges torrencials, s'emporta l'aigua, la sorra, de sota dels murs. I hi ha dues vegades la carretera o el camí o el carrer que dona a l'escola Mas Maria s'ha tingut que tenir tancat perquè s'ensorrava. O sigui, estem fent unes obres que no són de lluir, evidentment, no són edificis, no són piscines, no són pavellons, però són unes obres de manteniment que mai, i ho dic amb la boca ben plena, s'havien fet en aquest municipi. Per tant, li repeteixo, respecto, no, només faltaria, la seva abstenció,
No la comparteixo i tampoc l'entenc. Gràcies. Regidora? Bueno, només per completar el que deia la senyora alcaldessa, si vostè ha llegit la comunicació que ens va arribar... ui, perdó, se m'ha activat el telèfon, no sé què li ha passat. Veurà que només deien que del capítol 6 ens donaven les subvencions atorga 975.749 euros. Amb aquesta informació un no pot prendre una decisió. Ens hem hagut d'informar si corresponen a uns projectes concrets o no, si hi havia algun tipus de condicionants que aquí no estigués dit, etc, etc, complementant amb tot el que acaba de dir la senyora alcaldessa. Una cosa així no la pots decidir, t'arriba el dia 16 i el 17 ja tens clar el que s'ha de fer. Estem parlant de molts diners i de molta responsabilitat. Les coses s'han de fer ben fetes. Quan ho hem tingut clar és quan hem decidit, precisament perquè les obres s'han d'acabar el 31 de desembre de 2017, que calia entrar això per urgència. Per aquesta raó els votem a favor la urgència, però hem d'entendre que a nosaltres ens hagués agradat poder-ho estudiar i per això ens abstenim. Gràcies. Molt bé, ja li dic que li respecto, però no ho entenc, però és igual. Alguna intervenció més? Doncs passem a la votació. Vots a favor? En contra? Abstencions? Preguntarem a veure si sap que vota. Ha votat? Sí, ha votat, sí. Vale. Passem a la segona moció d'urgència. Bé, és una moció per canviar el nom de Convergència Democràtica de Catalunya. Com vostès saben, no existeix ja aquest partit polític, ara és el Partit Demòcrata Català, per tant, era canviar el nom d'aquest grup municipal per un altre. Ara votarem primer la urgència i si surt aprovada la urgència... Vale? Vale. Vale. Exacte, és un donar compte només i llavors doncs, és un assabentat. Votem l'urgència, vots a favor de l'urgència? En contra? Doncs bé, ja estan assabentats de que a partir d'ara és PDeCAT i Unió en lloc de Convergència i Unió. Passem al punt número 8. Donar compte dels decrets 345/2017, 346/2017 i 360/2017 d'aprovació de liquidació de pressupostos corresponents a l'exercici 2016. Llegeixes algú? Vale, doncs si la secretària llegirà la part final. Decret 345/2017, aprovació de la liquidació del pressupost 2016 de l'organisme autònom Escola Bressol. En aquest cas és un resultat pressupostari ajustat de 68.403,25, un remanent de tresoreria per despeses generals per import de 218.151,11. Decret 346/2017, aprovació de la liquidació del pressupost 2016 organisme autònom Museu Col·lecció Municipal. Resultat pressupostari ajustat 8.247,99, romanent de tresoreria per despeses generals 20.785,37. Decret 360/2017, aprovació de la liquidació del pressupost 2016 de l'Ajuntament de Cabrils. Resultat pressupostari ajustat 2.461.574,85, romanent de tresoreria per despeses generals 7.607.583,52 euros. Regidor, vol fer alguna intervenció? No. És un donar compte, en principi no discutirem ara ni debatirem dades, només anunciar que properament en aquest mes de juny, principis de juny, convocarem la comissió de comptes i que allà tindreu amb temps suficient per avaluar totes aquestes dades, tota la liquidació, i que la intenció és que el mes de juliol, el ple de juliol, l'ordinari de juliol, es pugui convocar, o sigui, portar el compte general a la seva aprovació. O sigui que en principi, donem compte d'aquesta liquidació dels organismes que ha esmenat la senyora secretària i properament, ja dic, mes de juny, principis de juny, convocatòria
i temps per poder mirar tota la documentació, posar el vostre servei als serveis econòmics per qualsevol dubte que pugui haver, i jo mateix, i a partir d'aquí la comissió el dia que toqui. Moltes gràcies, regidor. Doncs passem al punt número 9. Donar compte de les resolucions dictades per l'alcaldia i dels acords adoptats per la Junta de Govern Local des de la darrera sessió plenària ordinària. Algú vol fer alguna intervenció? El dia a en Raül Serra, perdó? Sí. A veure, aquesta pregunta segurament se la presentaré per escrit, perquè suposo que potser no estaran en condicions de respondre'm ara. Fa referència a la Junta de Govern número 717 de la sessió ordinària celebrada el dia 4 d'abril del 17, i és l'aprovació de preus contradictoris de les obres de l'aparcament de Can Botella. De fet, surt a dues juntes de govern i bé, hi ha fins a 21 modificacions de preus contradictoris, i bé, ens agradaria doncs que ens donguessin una breu explicació i que a més ens diguessin si superava el preu inicial de licitació o no. Bueno, el preu, sí, el preu inicial de licitació i pel qual va sortir. Si superava, és que per això era un preu contradictori, no? No. Vale. Pues, no té, regidora. No té per què ser així. Preferiria que ens ho expliqués. Bueno, jo el detall dels contradictoris, com comprendrà, no me'l sé de memòria. El que sí que li puc dir és que en cap cas es canviava, variava per res l'import final. És una qüestió de partides pressupostàries contradictòries entre elles, però no del muntant final de l'obra. Per tant, entenem que... Li poso un exemple. És un exemple. El projecte inicial hi havia un tema de l'enllumenat que no havia contemplat el cablejat, un tema de cablejat. Llavors, evidentment, el que no podem és canviar l'enllumenat i no tenir en compte el cablejat. És un exemple. D'acord? Llavors, el que es va fer és, quan estàs fent una obra, doncs, hi ha coses que el projecte contemplava inicialment que es van poder estalviar. Llavors, una cosa estalvia per un cantó, l'altra per l'altra, es va tancar certificació a zero, és a dir, ni un euro més ni un euro menys, però van haver-hi baix de coses amb la bona finalitat, evidentment, de l'obra. De l'acte de la Junta de Govern 9-17 del 2 de maig, es dona compte d'una sentència, la número 922 de 28 de desembre, dictada pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, a la sala tercera, en relació a un recurs de contenciós administratiu que havien interposat davant el jutjat de Barcelona, el número 2. Suposo que ho deuen recordar, és un tema de la unitat d'actuació número 1 del Sant Crist, i voldríem doncs que ens expliquessin en quina situació estem en aquest moment i quines conseqüències té per tots plegats. Regidora? Bueno, la sentència s'ha d'executar, encara estem en termini i estem mirant la manera legal de dur-ho a terme. Si cal fer una operació jurídica complementària, no? O sigui, hi ha diverses maneres de dur a terme la sentència. O sigui, la sentència et diu que s'han de pagar uns diners, però la manera de fer-ho, tenint en compte que hi ha un projecte de reparcel·lació, etcètera, etcètera, doncs és el que estem estudiant. De fet, estem en això i estem encara en terminis per resoldre-ho. Però aquesta sentència, si no recordo malament, ara no tinc les dades aquí exactes, si no m'equivoco deia que s'havien de pagar 68.000 euros
Ara no sé si això era el... No, són més diners, Era el doble, potser. Sí, més o més, sí, no, encara no, més. No sé si era... Més del doble. És que no tinc aquí exactament la xifra. Sí, aproximadament 200 i escaig. 200 i escaig. D'acord. Això anirà, hauria d'anar a compte del municipi o a compte de la resta de propietaris? Bé, això és el que estem estudiant. Segons, si no tinc mal entès, segons diu la sentència, com que no està feta la reparcel·lació, no està acabada, té que anar a compte dels propietaris. Això és, jo ho explico perquè sembla que hagin fet nosaltres una cosa mal feta i és una altra herència que tenim. En el seu moment, per intentar fer la reparcel·lació aquella, faltaven uns terrenys, la història més o menys me la sé així, i va haver-hi algú que va estar buscant de qui eren aquells terrenys, com que suposadament no sortien els propietaris, es van posar a nom de l'Ajuntament. I ara han sortit els propietaris i evidentment estan reclamant els seus drets i les indemnitzacions des de tot aquest temps que aquests terrenys han estat a nom de l'Ajuntament. Vull dir, aquesta és senzillament la història. Llavors estem mirant com solucionar-ho, però clar, és que hi ha una sentència, i a més una sentència que claríssimament diu com s'ha de repercutir. Bueno, només per puntualitzar-ho, el recurs contenciós administratiu interposat per la part actora, la resolució és del 6 d'agost del 2004, és a dir, que ens estem remuntant uns quants anys enrere. Era només perquè ens aclarissin vostès quina era la situació d'aquest fet. Alguna cosa més? Amb Junta de Govern, la 8-17, el 18 d'abril, sí, que després no em graveu, amb la veu que tinguin no em graveu. Junta de Govern 8-17 del 18 d'abril veiem que es deixa sense efectes els dos contractes de les llums del camp de futbol. L'industrial que va servir aquestes llums i que va presentar factures acabarà cobrant, perquè també hem vist que hi ha un informe negatiu d'intervenció i la resolució final posa alguna cosa així com: l'Ajuntament hauria de procedir a l'abonament de les factures corresponent al concepte del servei prestat si no es pogués solventar o subsanar els defectes de l'expedient. A veure, això és històric també, no tant com l'altre, però no, històric. És del desembre, Per això ja és històric. Això va sorgir ja amb una pregunta ja feta per vostè mateixa en aquest ple, i se li va explicar, o no, la va fer el senyor Serra, si no recordo malament, sí, el senyor Serra. Llavors se li va explicar el problema que havia hagut i el que havia passat i que de fet ens havíem equivocat en signar una documentació, però la idea de lo que va néixer això era per poder donar un servei al camp de futbol, de millorar l'enllumenat del camp de futbol amb unes LEDs que a més a més, a part de millorar la luminositat del camp de futbol, millorava també l'economia municipal. Llavors, la idea nostra era que la brigada posés, nosaltres compràvem aquests focus i la brigada els muntava. Vist que la brigada després va dir que no tenia temps, que no podia muntar-ho perquè anaven molt petats de temps, i amb un informe del tècnic de la brigada que diu que els era impossible poder fer aquesta obra, llavors vam decidir que nosaltres ho teníem que externalitzar. Ho externalitzàvem perquè es comprés i es fes en la mateixa empresa. Aleshores, al fer-ho d'aquesta manera, teníem que deixar sense efecte el que estava aprovat en aquella Junta de Govern, i així ho vam fer, deixar-ho sense efecte, i començar de nou. Començant de nou, s'ha de fer, doncs, el que us he dit, comprar els focus i la col·locació, tot externalitzat. Per tant, s'ha de fer de diferent manera. S'han de demanar tres pressupostos i després d'aquests tres pressupostos, doncs, el més econòmic s'ho emportarà. Aleshores, nosaltres vam parlar amb el proveïdor de ZEDS, ho va entendre, ho té molt clar, que no vam pagar res, o sigui, no havia res pagat encara, que no es pagarà tampoc i s'ho emportarà. Per tant,
estem així, s'han de fer tres pressupostos, que ara avui per avui ja els tenim, i ho farem d'aquesta manera. La intenció que teníem nosaltres era estalviar més diners a la corporació, no podrem estalviar tants com teníem previst amb un projecte que ja havia en el seu moment de les llums, que pujava bastant més de del que acabarà costant això. No ho hem pogut fer d'aquesta manera perquè la brigada no podia fer la instal·lació d'aquestes llums. Per tant, s'ha fet d'aquesta manera, deixar-ho sense efecte, avisar al proveïdor que ha de venir a buscar les seves leds, no sé si les ha vingut a buscar o no, perquè estaven a la nau, que les van deixar a la nau, no sé si les han vingut a buscar, i a part d'aquí, fer amb tres pressupostos i una licitació així en tres pressupostos. Però jo no li estic preguntant com pensen fer el procés a partir d'ara. No, o sigui, no, li he contestat a tot. No. Sí, li dic que no cobrarà perquè s'ho ha d'emportar. Però l'informe d'intervenció llavors no serveix de res. Quin informe d'intervenció? En l'expedient d'aquestes dues desestimacions hi ha un informe d'intervenció negatiu d'aquesta contractació que posa això, li estic llegint. No obstant això, en virtut de reiterada jurisprudència, efectes d'evitar l'enriquiment injust de l'administració, aquí he deixat un espai, en el cas que no es poguessin solventar o subsanar els defectes de l'expedient, que evidentment els defectes tots els sabem i serà una equivocació, no, però és un defecte, l'Ajuntament hauria de procedir a l'abonament de les factures corresponents en concepte del servei prestat. Sí, això és l'informe. Això és l'informe d'intervenció, però si després nosaltres parlem amb el proveïdor i el proveïdor diu que està d'acord perquè els pot col·locar en algun altre cantó que se'ls emporta i no perquè no hem pagat res i se'ls emporta i els pot col·locar en un altre cantó, a l'informe de l'interventor a partir d'aquí ja no té sentit. Altra cosa és que el proveïdor ens exigís, hòsties, jo us ho he servit, jo ho vull cobrar, però diu, bueno, jo els puc col·locar en un altre cantó, per tant, no, a mi no em crea cap dany, que és el que parla l'informe de l'interventor, que en tot cas seria un dany pel proveïdor, en aquest cas no és així, perquè se'ls emporta i els col·locarà en algun altre cantó. Per tant, l'informe queda sense efecte, entenc jo. De res. Bueno, perdó, sí. Bona nit, un petit aclariment, és a dir, subsanar s'ha fet, s'ha donat sense efecte aquell acord i per altra banda, si no estan factures pagades no es podrà abonar res. Per tant, les dues coses que vos he preguntat ja estan respostes, crec jo. No, a veure, és a dir, no sé si vostè sap com funciona això. Es fa un informe i a posteriori es pren l'acord. Per tant, es fa l'informe i l'acord està pres, deixa sense efecte aquell acord. I si no estan pagades les factures, és que no hi ha res a abonar. No, no sé si li he d'explicar millor. Sí. Però intentant... Bueno, això ho ha dit vostè, però davant els acords que es van prendre en el seu moment, intervenció fa un informe. Davant d'aquest informe s'adopta un acord, que és donar sense efecte, deixar sense efecte aquells acords. Per tant, una part de l'informe ja s'ha cobert, o no? Bueno, jo que el que llegeixo, no. Si posa, no obstant, em sembla que és prou clar, no obstant, si no es poguessin solventar o subsanar els defectes de l'expedient, els defectes de l'expedient no s'han subsanat. I tant, s'han deixat sense efecte, bueno, i s'ha iniciat un nou procediment administratiu. Però ja li he explicat, el que s'ha parlat amb el proveïdor. Bueno, doncs ja parlarem amb el proveïdor. Vostè vol parlar amb el proveïdor? Vale, perfecte. No, parli amb el proveïdor. Home, només faltaria. No, clar, té tot el seu dret, però ja li estic dient, el proveïdor està d'acord perquè els col·locarà en un altre cantó, per tant no té cap pèrdua el proveïdor, cap ni una. Per tant, torno a dir, l'informe aquest ja no té sentit. Altra cosa és que el proveïdor hagués dit, no, jo això m'ho he comprat expressament perquè vosaltres m'ho vau demanar i ara no m'ho puc menjar. Evidentment se'ls hi tindrien que abonar, però no és el cas. Sí, ara sí? Pues una mica dura, No, el que vostè està explicant... He explicat perfectament. No, el que vostè està explicant jo li entenc perfectament. El que no sé és si és veritat tot el que vostè m'està explicant. Averigui. Sí, home, evidentment, només faltaria. Sí, està dient que no és veritat, no sé, jo no acostumo a mentir, jo vostè no ho sé, jo no. Alguna intervenció més? El senyor Serra? En referència a l'acte de la Junta de Govern número 6-17, en referència
El punt 10, estimar parcialment el recurs de reposició presentat per Gas Natural Distribución S.A. contra el protocol i procediment d'aplicació del dret d'accés de subministraments d'aigua potable, electricitat i gas pels serveis públics. En aquest, en el punt 3.2, hi havia una correcció que rebaixava de 2 mesos el temps que tenia Serveis Socials de notificar l'expedient que avaluava si una persona estava en risc d'exclusió social, em sembla que era el concepte que utilitzava, reduir aquests 2 mesos a 15 dies. La pregunta en primer lloc és, bueno, suposo que si es modifica és perquè estem obligats, perquè entenc que és un empitjorament del servei que donem als nostres veïns, i per una altra banda si la nostra estructura de serveis socials està preparada per donar una resposta tan ràpida, perquè en aquests 15 dies s'ha de convocar una reunió amb la persona afectada, s'ha de realitzar l'estudi, s'ha d'avaluar un informe i se'ls ha de fer arribar. Entenc que per el que li interessa a la persona afectada, quan se li demanen el que ha de portar a benestar social, benestar social es posa en contacte amb la persona i li demana has de portar això, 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 una sèrie de documentació. Llavors aquesta persona, per el que a ella li interessa, la porta el més ràpid possible, i llavors jo crec que en 15 dies es pot solventar el problema. És més, ja s'està fent. No hi ha cap possibilitat d'allargar aquest procediment temporalment? No. Per llei no. És un tema legal, per llei, eh? No. Alguna pregunta més? No? Passem ara a precs i preguntes. Algun prec o alguna pregunta? Senyora Ferrer. Ara sí. Bona nit un altre cop. Fent seguiment d'una pregunta que ja vaig fer al ple passat, el regidor de comunicació ens va dir en aquell ple que a finals del mes d'abril la nova pàgina web estaria activa. De moment no ho està i volíem saber, doncs, bueno, com està el tema, què ha passat en aquests 2 mesos des del ple. Que ha passat un mes des del moment en què estava previst i des del ple. Sí que entremig hi ha hagut Setmana Santa, no va ser molt hàbil, hi ha hagut alguns problemes de la pàgina web, no sé si ho vaig comentar en l'anterior, la vam acabar fent molt més complexa del que estava previst inicialment i hi havia algunes àrees que havien quedat allò amb falta de contingut i amb uns petits problemes també de programació, i llavors no es va poder complir el termini. Ara fa tot just una setmana, fruit d'aquesta complexitat, vam decidir prendre una decisió que és la posarem en marxa la setmana que ve en fase beta, és a dir, tot allò que està en el contingut beta, vull dir de prova. És a dir, evidentment serà pública i tot el que es publicarà evidentment serà d'acord amb l'activitat de l'Ajuntament, però sí que el que volem d'alguna manera és que allò, aquell fet del prova-error, que la gent vagi entrant, doncs, pugui veure qualsevol defecte que hi hagi, evidentment donarem una adreça de correu perquè hi pugui dir la seva. Fruit d'aquesta complexitat hem fet això, hem pres aquesta decisió i a la vegada ja hem començat a anunciar, em sembla que si no recordo malament des d'aquesta setmana passada o finals de l'anterior, que ja està a punt de sortir la nova, que per tant aquesta actual deixarà d'estar accessible i per tant que comenci a haver una miqueta, no sé si dir misteri, però que almenys la gent entengui que com que quan es trobi la nova es pensarà que potser està perfectament bé, hi ha aquest impàs de fase prova, no? però en qualsevol cas era això, no? La part de fasament d'un mes, des del mes d'abril que estava previst, a finals d'abril, ara finals de maig, 1 de juny, que ens ha configurat l'empresa, ha sigut això, per uns problemes allò que estaven previstos amb els programadors, que ells també tenien una feina, aquesta web estava prevista que era molt abans, ells tenien una feina també prevista amb altres empreses i llavors no hem pogut quadrar el nostre calendari, que és el que jo els vaig voler presentar al darrer i comprometre al darrer ple amb el que realment ha acabat passant. Perquè ens aclarim, parlem de principis de juny que la puguem veure i quant de temps està previst que estigui en aquesta fase de prova, si m'ho pot aclarir. De fet, sembla que l'últim correu deia l'1 de juny, però fins i tot vam dir directament la setmana que ve, per tant podria ser entre dimarts, dimecres, dijous, i ja es faci pública. La fase beta, és a dir,
tot i solventar la majoria de problemes, encara hi ha algun apartat que segurament encara donarà algun petit problema a nivell de programació, de codi, per tant aquesta base beta s'anirà així. Podríem dir que no és una base beta i que està directament pública i qui s'ho trobi veurà en construcció, veurà un petit error, però volem avançar que serà aquesta base beta perquè la gent sàpiga que encara hi ha alguns temes a polir. Tot i així, la part principal, tot el que hi havia de contingut en la web actual, més tot el que s'ha ampliat, que ja es veurà que és, jo crec, que prou complet i s'intenta abarcar no només aquella activitat que fa l'Ajuntament, sinó també el municipi i de mostrar de formes molt diverses, espero que també comprensibles, perquè dins d'aquella complexitat que al final ha acabat sent la web, jo crec que serà prou comprensible, però bé aquí, no? el fet d'aquest temps de prova, jo crec que com a màxim el mes de juny, si sí, aquest feedback també, i bé, què pot passar? Que ens arribi el mes de juliol o agost i algú hagi entrat en aquell apartat concret, potser de la mostra, que no, algú no hi entrarà fins l'agost i hi hagi un problema a la mostra, per dir alguna cosa, no? Però a veure, serà perfectament navegable el contingut principal i tot aquell que ha de ser públic, ni que sigui tant per llei o l'accés a portals de transparència, l'accés al que és a l'eina de l'administració electrònica, estarà igualment accessible, vull dir, estem parlant de contingut possiblement no tan ni important ni tampoc allò, diguéssim, de rigor legal que hi hagi de ser, sinó que senzillament hem volgut posar-lo com a extra d'informació de cara al ciutadà, que pot ser que encara doncs, falti alguna cosa a polir o algun widget o gadget, alguna aplicació de participació del ciutadà, etc., que potser encara hi hem de donar alguna volta. I a la vegada també s'ha de reconèixer, quan un ja està molt atents a un projecte, és gairebé un projecte viciat, allò el veus molt bé, però et deixes de mirar alguna cosa que algú potser ve de fora nou i el detecta ràpidament. Per tant, jo crec que és molt sa que aquesta web, a més, es vagi construint i adaptant, i a partir d'aquí és veritat que hi ha webs secundàries, podríem dir des de la web de l'Escola Bressol, webs del Musicap o altres, del SEM, per exemple, que podrien anar sortint més endavant d'anar creixent, no? Però en tot cas la web principal de l'Ajuntament quedarà més que dignament representada en aquest nou que sortirà ja la setmana que ve. Una altra, per la regidora de Comerç. Fa un parell de plens, si no recordo malament, vam parlar d'una prova pilot del mercat els dissabtes. Ens agradaria saber si tenen previst fer-la aviat. A veure, la intenció és que sortís abans de l'estiu. El que passa és que estem treballant perquè no és fàcil trobar gent que vulgui vindre a Cabrils els dissabtes. Hi ha molts mercats els caps de setmana i gairebé tothom ja té el seu lloc, per tant és difícil portar gent, però estem treballant amb això. No sabem, per tant, encara abans de l'estiu. La meva intenció era abans de l'estiu, vull dir que entre juny, el juny, seria ideal començar. A veure, hagués sigut millor ara al maig, però ha sigut impossible, per tant, segurament serà el juny. I si no vol venir ningú, no serà mai. Si no vol ningú, posem-nos clar. Perquè si tenim tres paradetes, a veure, per fer un mercat amb tres parades, no és normal. Sí, el senyor Serra? A nivell de seguiment d'una pregunta que hem fet altres plens, ens agradaria saber quin és l'estat de la negociació prèvia a la signatura del conveni amb el Club Esportiu Cabrils. Pues ja està, vull dir, han de signar el conveni i serà efectiu. Ho vam aprovar ja per Junta de Govern, està aprovat per Junta de Govern, jo he parlat amb el president. El president és conscient i ho sap que ho tenim aprovat per Junta de Govern, llavors hem de buscar el dia que ens vagi bé per signar-ho. Gràcies. Es començarà a aplicar al setembre per això, eh? I signaran ara, però amb efecte de setembre. Alguna... Sí, la senyora Vinyals? El senyor Gil, és un tema de seguiment també. Ens veu convidar amb una sessió a baix per veure tot el seguiment de documentació electrònica, fent-se servir, arribar tota la documentació via electrònica, vam signar els permisos i tot, i no hem tornat a saber... Bueno, sé que sí que algú veu dir en una comissió informativa, em sembla, que tenia algun problema, però bueno, saber com està el tema. Jo li exposo quin és el problema i una miqueta d'aquest equip de govern, i és que en un principi a finals d'any va finalitzar el contracte de l'informàtic que teníem per un pla d'ocupació. És a dir, aquí la qüestió és de recursos humans, bé, acaba sent això. El contracte també de prestació del servei d'informàtica a la corporació va acabar a l'octubre, i tot plegat l'equip de govern va prendre l'acord de treure una plaça d'informàtic.
és principalment la persona que porta tota la part d'administració electrònica, és l'informàtic, i aquest procés de selecció de la plaça de tècnic auxiliar va quedar desert. Per tant, vam estar durant un temps en un impàs fins que ara fa aproximadament dues setmanes, sembla que aquesta és la segona setmana, que vam poder incorporar una altra vegada per pla d'ocupació una persona que en aquest cas, fins i tot per formació, té més formació de la que demanàvem en el pla d'ocupació, que s'encarrega de la informàtica i per extensió també del tema de l'administració electrònica. I per tant, més enllà de les dues primeres setmanes, que sobretot el que he hagut de fer és apagar alguns focs en matèria d'informàtica, perquè el dia a dia de reparacions de maquinària o de tant hardware com software, el que havia a la fi, la requerir tota l'atenció. La nostra intenció és, una vegada ja estigui situada, veure que situarà més aviat el que tenia previst, és que tornem a agafar tot el tema de l'administració electrònica. Ja no només és la qüestió de les comunicacions als regidors, sinó també és, en general, comunicació a la ciutadania, la possibilitat que ja va engrescar la gent que ja no vingués a l'Ajuntament, sinó que les comunicacions les fes a través de l'administració electrònica, i sabem, som coneixedors, doncs, que anem una mica més lents del que volíem i del que en si també ens vam voler automarcar amb un assessorament que vam tenir de Diputació, que es calendaritzava durant aquest 2017, anar començant a implementar certes fites, i que sincerament no hem pogut, precisament per això, perquè aquest trasbals de canvi personal, i que encara no és definitiu, això és un pla d'ocupació que estarà fins al 31 de desembre del 2018, però que tot i així no ens resol. Sí, és un any i mig, i jo crec que és molt més temps del que havíem tingut a l'anterior, per tant ens dona almenys a mi em dona un bri d'esperança que aquesta part, doncs, la puguem anar resolent. Però tot i així, jo crec que és un projecte que evidentment no mira només a un any i mig, sinó que ha de mirar a molt més al futur, no? És el meu compromís de seguir treballant i de posar-hi esforç i hores. Alguna pregunta més o algun prec? Sí. Bueno, aquesta us la faig als dos, a l'Isabel i a l'Oriol, perquè l'últim ple em veu contestar mitges. A l'últim ple vaig preguntar per el procés de selecció del director del casal. Veig que, bueno, s'ha fet publicitat al casal, té molt bona pinta, és molt xulo. El senyor Doñate va parlar d'un megaprojecte superpedagògic, i llavors, bueno, saber si hi ha EUT, perquè clar, algú amb nocions pedagògiques deu portar el fil d'això. Heu contractat el director, quin procés de selecció? Perquè hem vist la borsa de... En el Miquel? Bueno, on serà A3? No, ja em va passar l'última vegada. Hem vist la borsa de treball d'oferta per monitors, però el director, que jo penso que és la persona fonamental, més si es vol fer un casal amb cara i ulls pedagògicament, com va dir vostè, aquest sí que potser no hem d'esperar la darrera setmana de juny. Bé, començo jo amb per al·lusions, no sé si per al·lusions o no. Continuo pensant que l'oferta del casal que es construeix a Cabrils té una dimensió pedagògica important, es construeix a partir del lleure, i es va anunciar públicament amb els pares que van venir, i anteriorment amb les AMPAs dels centres escolars d'aquí de Cabrils. El tema del director, hi ha una persona que és el mateix director que l'any passat, que se li va encomanar si podia assumir aquest projecte. Ell va dir que sí, i ens va presentar un projecte, que és el que hem estat defensant o començant a treballar nosaltres, però no ha començat a exercir de director. Per tant, no està contratat aquest director, que començarà segurament a finals, bueno, és a dir, la setmana que ve, quan comença el juny, perquè ja tindrà que assumir les tasques realment de direcció. Vau posar una convocatòria a la web, a la borsa de treball, i es va presentar gent, vull dir, perquè jo coneixia gent que s'havia presentat aquest any, aquesta convocatòria no ha sortit, la de monitor sí, la de director no. La meva pregunta és aquesta, simplement és això, saber el procés de selecció del personal que treballa per l'Ajuntament. S'ha posat la confiança en la mateixa persona que va fer l'any passat, es va veure que va haver, ell en aquell moment va entrar amb unes limitacions, podríem dir per temps, i es va considerar que amb la resposta dels pares i mares que havien anat allà en aquell centre o en aquell casal i el funcionament, van fer la proposta de que fes un projecte. Davant d'aquesta proposta podríem dir satisfactoria del projecte, es va considerar que podia ser, davant del tipus d'activitat que suposa i tal, es considera que era perfectament assumible. Vale, gràcies. Ja està. Sí, ha sigut un només? Sí. Alguna pregunta més? Jo un prec, ja que estem. Bueno, la Carme. Perdona, Carme. És una pregunta, és en relació a una queixa que he rebut d'uns veïns que diuen textual pintades obscenes que han vist a diferents llocs del poble, concretament al costat de l'església,
m'han enviat fotos i tot, i no les vull descriure, si volen... No, val. Es veu que van trucar a la policia dient que a veure si aquestes pintades es podien netejar, la policia els va demanar el DNI, van donar les seves dades i tal, però no s'ha tingut res més. Aleshores volen saber si l'Ajuntament posarà algun mitjà per netejar aquestes pintades. Sospiten que són bretolades de joves, si es posarà algun mitjà perquè els joves... Doncs... Tenim una persona a la brigada que es dedica només a treure pintades. És fort, però és així, eh? Tenim una persona que es dedica a treure pintades. El que passa que no sé en quin tema entrem, si és en un edifici, en una paret que és privada, no sé fins quin cert punt la brigada pot fer, necessita el permís primer del propietari. Si el propietari llavors li dona permís, pot netejar-ho. Si el propietari no vol que li doni permís, doncs li podem dir al propietari que ho netegi ell, que tampoc ho netejarà. Per tant, tot això allarga una mica el procés. No sé quines pintades està parlant, però en tot cas ja ho mirarem. Però ja perquè ho sàpiga, tenim una persona que pràcticament s'està dedicant a treure pintades. I enganxines que hi ha en els fanals i moltes coses d'aquestes. Comentaven que clar, la sortida de la comunió de la neta, aquelles pintades, no quedava gaire bé. Ja, ja. No m'he donat compte, no sé on està posat, però... Sí. I ja dic, si la paret és d'un privat, ens hem de posar en contacte si li importa que nosaltres ho pintem, necessitem el seu permís. Si no vol que nosaltres ho toquem, doncs tindrem que requerir-hi que ho faci aquella persona. Una pregunta més? Senyora Vinyals, no tenia alguna cosa pendent? Un prec, no, un prec. Si seria, pues prec. Si seria possible rebre la documentació de plens i comissions informatives amb més temps. No li puc dir res més, que té tota la raó. Vale, gràcies. Vale? I ja hem parlat amb la persona, amb el tècnic que està fent això i ha rebut les seves bronques, però jo no sé què passa, que... Bueno, li agraeixo, si més no. Que, no, és que té raó, que no és de rebut, que per la comissió informativa aquell mateix dia es rebi a 3:15 la documentació. No és de rebut. Quan es convoca la comissió informativa, el dilluns. Per tant, aquell mateix dilluns es tenia que haver-hi tota la informació allà, perquè a més existia. És que el pitjor és que la informació hi era, per tant es tenia que haver enviat. Bueno, no li puc dir res més, que té raó. Senyor Doñate? Que tots plegats compartim aquest greuge. I ara no vull ser maliciós, però si quedés algun bri d'especulació de que no s'ha enviat perquè no estava acabat, els documents estan signats electrònicament i la signa, bueno, jo només ho puntualitzo, val, que tots estan fets en temps i forma. Algun prec més? No? Pues donaríem per acabat el ple. En tot cas, Miquel, que volies alguna cosa? Ah. Donem la paraula al gran públic que hi ha aquí. Sí, bueno, si algú vol fer alguna pregunta. No? Ha quedat tot molt clar? Doncs moltes gràcies per la vostra assistència.